Estem així a la porta de la subdelegació de govern, d'on venim a entregar en registre el que van ser les conclusions de l'última mesa de la ceràmica, que com bé sabem van quedar els agents socials i totes les forces polítiques representades en la Diputació d'entregar un escrit a la ministra Reyes Maroto, a la ministra d'Indústria, a la vicepresidenta del govern i també al president del govern. En l'entrega que hem fet així, també en l'assistència de la subdelegada del govern, Soledad Ten, i directament anirà a aquests ministeris i a la presidència del govern aquestes sol·licituds que pensem que són totalment justes i que passaven, recordem, per la immediatesa en les ajudes, també perquè s'incloguera a ANFE que frites, esmaltes i colorantes ceràmicos, que per cert avui hem tingut ja també la bona notícia de que ja estan incloses, que també en el tercer dels apartats criteris, fora criteris en què se considerara la repercussió social que tenen les empreses gas intensives en el seu territori i finalment la possibilitat de reiniciar els contactes comercials amb Argèlia. També en la mesa de la ceràmica van quedar per a una propera reunió el dia 14 de febrer i esperem tindre, i de fet ja l'hem tingut, molt bones notícies respecte a aquestes reivindicacions.